Facebookeros, avui tanquem la paradeta una miqueta tard, però abans d'anar a dormir volia ensenyar-vos el que demà ja va cap al seu destinatari. Ja sabeu que aquests darrers dies us he anat penjant fotos de cosetes que anàvem fent i, com deia, demà ja marxa i abans que marxi us ho volia ensenyar. Tinc aquesta caixeta, que això era una caixeta que era, bueno, de fusta, vale? Llavors, fusta normal, d'aquestes que podeu trobar en qualsevol lloc. Nosaltres el que hem fet ha sigut pintar-la i amb la tècnica del decoupage el que hem fet ha sigut fer una caixeta pel te i també pel cafè. Vam trobar aquests tovallonets que hi anaven molt bé i el que hem fet ha sigut decorar-la tota, també els costats, que hi hagués la sanefa que fos la mateixa que porten els potets, i cada potet, doncs, el que li hem posat han sigut uns tés una mica especials, amb el seu sucre, també el cafè, i llavors la persona que li regalen, que és un amant de prendre el te, tindrà aquest kit decoratiu a la seva cuina i ho tindrà tot molt ben ordenat i molt decoratiu. Després també us he ensenyat aquell àlbum que vau veure ahir, que ja està definitivament acabat i que us ho volia ensenyar en vídeo perquè crec que les fotos queden molt xules, però els vídeos es veuen més bé. En aquest cas és una senyora que fa 60 anys, li hem fet una portada a la seva mida. Veureu que dintre hi ha una combinació una mica rara, i és que hem combinat vintage amb una mica el que seria la filosofia de vida, del zen, el ioga, perquè és una persona que li agrada tot aquest món i llavors hem cregut que per què no poder-ho combinar, no? En definitiva, jo penso que quan fa 60 anys pots fer un resum bastant del teu temps. Això és un àlbum que ja us ho vaig explicar un dia, però per aquells que no ho vau veure, que és molt xulo regalar en el dia de la festa, perquè és per posar fotos i també per firmes. Llavors, en aquest cas, li hem fet una contraportada on hi ha una targeteta amb un sobre, on li recordem els anys que fa, on aquí els convidats tenen les seves targetetes per poder escriure i dedicar-li, i li fem diferents espais per poder posar les fotos. Llavors, ja veieu, aquí desitjos perquè ella també pugui fer els seus treballs de reflexió, aquí recordem l'any, la clau de la vida, els peixos que relaxen molt amb les seves estrelles de mar. Aquí parlem d'amor. Aquí hem deixat tota una pàgina perquè tots els convidats, en aquest cas, puguin fer les seves firmes i ho tingui tot recollit en un lloc. Com veieu, cada targeteta es treu perquè cadascú pugui escriure allò que cregui convenient. Aquí també. I el que hem fet en definitiva és parlar de temps, en cada lloc té les fotos. És un àlbum, jo penso que l'utilitzarà molt per les fotos que es facin aquella nit, o aquell migdia, en aquell dinar de celebració. I res, també li hem fet la contraportada. En aquest cas la persona que li regala es diu Esther i li hem fet així una targeteta de felicitació que posa felicitats Esther. La veritat que és un treball d'aquells que quan l'acabes et sents una miqueta orgullosa del treball. I per acabar us vull ensenyar les copes, que també ja les heu vistes en foto, però que no ho heu vist acabat. Aquí teniu el pack. Hem fet també una ampolla de cava, és per unes noces d'or. Llavors, hem fet una copa de cava pintada amb or, l'hem decorada una miqueta a concordància del que ja havíem fet, i a vegades ens trobem que en un matrimoni que fa 50 anys de casats no sabem què regalar-li, no? Són unes copes decoratives, evidentment es pot fer un brindis amb elles, però després la seva funció és decorar. I res, jo la veritat és que estic supercontenta. És veritat que potser la de la núvia és una mica més pomposa, però fa molta combinació amb la del nuvi, que és més senzilleta. I les dues juntes fan el que normalment hi ha en un casament, que la nòvia sempre va com molt més arreglada i el nuvi va més sobri. I aquests són els treballs que hem anat fent en aquests darrers dies. Ja sabeu que
estem treballant per Sant Jordi. Aquí tenim els nostres iconos d'aquests dies, el cavaller, el drac, també la princesa, que les posarem amb les roses, però bueno, tot això ja us ho explicaré un altre dia en un altre vídeo. I res més, tanquem la paradeta, que tingueu bona nit, adeu-siau.